amb el clima. Des de dia 2 es celebra a Madrid, ho hem anat explicant, la cimera pel clima, i volem aprofitar aquesta vinentesa per saber com afectaran els canvis de temperatura a la nostra salut diària, Xisco. Així és. Com afectarà la pujada de les temperatures la nostra salut? Quines noves malalties arribaran a les nostres vides per mor del canvi climàtic? Ja tenim amb nosaltres el doctor Ignasi Ramírez perquè ens pugui saber si hi ha res que puguem fer per prevenir o si senzillament hem de deixar que el canvi climàtic ens arribi i ja tindrem cura quan aquest moment sigui en nosaltres. Ara mateix, en el canvi climàtic que anuncien, pujada de 4 graus més o manco en només una dècada, doctor, hi ha res que puguem fer en aquest punt per prevenir i per tenir una bona salut d'aquí una dècada o hem d'esperar que arribin els esdeveniments? Bé, hem de fer totes les coses que se m'ho recomanen. De fet, el ser humà és d'un dels que contamina més el que és el mitjà ambient i, per tant, està produint o està col·laborant en aquestes modificacions que s'està fent en el canvi climàtic. Per tant, hem de tenir cura en l'aigua, hem de tenir cura amb els plàstics, hem de tenir cura en tots aquells contaminants que produeixen CO2 i que, per tant, estan alterant el nostre mitjà ambient. Diuen que de mitjana pujaran entre 3 i 4 graus en una dècada les temperatures. Això com afectarà el nostre cos? Haurem de preparar-nos de qualque manera? Perquè, clar, aquest darrer estiu tothom ja el recorda com un dels més calorosos que hem viscut. Serà que no tenim memòria tèrmica, però és veritat que va fer una calorada. Si puja 4 graus més d'aquí 5 anys, podrem patir aquest estiu? Es calcula que quan augmenti d'aquesta forma la temperatura, se calcula que entre el 2030 i el 2050 hi haurà un augment de mortalitat d'unes 250.000 persones cada any degut al canvi climàtic, a més del que s'està produint en condicions normals, degut a aquests canvis. També, si tenim en compte que l'any 2003 hi va haver aquella onada de calor tan important, hi va haver una sobremortalitat de 70.000 persones. Per tant, està clar que la mortalitat anirà augmentant. Que és possible que el cotxe vagi adaptant a diferents situacions? Evidentment sí, però les persones més febles aniran morint. Hi haurà un moment de mortalitat important. És a dir, parlant d'accions individuals, el doctor diu, per prevenir, no contaminar tant, seria una primera passa. Segona, les temperatures, m'he quedat encedada, 200.000 morts per any més... 250.000 més per mort de la temperatura, i després, noves malalties que podrien arribar, supòs. Bé, noves malalties, no coneixem totes les malalties que hi ha, però recordem que Jean Lalonde, ministre del Canadà, en el seu moment va fer constància que per molt que ens esforcem en el que són medicaments, sanitats i demés, només millora la salut de la població amb un 11-13%. Que el 33% de la millora de la salut ve de condicionaments ambientals. De fet, quan la gent fa un temps endarrere no rentava tant, la majoria de malalties produïen les morts. Ara, quina serà la conseqüència d'això? Podem tenir un dèficit d'aire net, podem tenir una mancança d'aigua, podem tenir aliments insuficients i unes vivendes que no siguin segures. I tot això pot produir més mort. De fet, se calcula que amb aquest augment de la temperatura deixaran de ser segures aquelles vivendes que estiguin a 60 quilòmetres de la costa de la mar. Això és aproximadament la meitat de la població mundial. Per tant, els condicionants són importants. Els pacients que tenen malalties de cor o de pulmó també augmentaran la seva mortalitat i quan hi ha més temperatura també apareixen més al·lèrgens respiratoris. Per tant, tot el que són asmes i al·lèrgies, tant de pell com respiratòries, també aniran en augment. L'impacte, per tant, és evident també a la nostra salut, és la realitat amb la qual avui hem començat també la conversa amb el nostre doctor, però avui volem parlar també d'altres qüestions. Volem tenir cura d'una afecció que fa tremolar a tots aquells que tenen fills, sobretot, els polls. Així és, perquè per a tots aquells que tenen nins, la paraula poll és una de les més temudes, sobretot quan t'envien aquesta circular de l'escola i t'avisen que n'hi ha una passa a classe. Hem sortit al carrer per demanar-vos quins són els vostres remeis per combatre'ls. Però realment, i si sabíeu quin és l'origen d'aquests petits animalons i per què piquen tant, com vos dic que hem sortit demanant-vos per a... I aquestes són les vostres teories. Escoltau. Supongo que es por falta de higiene y, claro, los niños muchas veces son los primeros que, quizás porque tienen más cantidad de pelo, los crían más y en los colegios es donde más proliferan. No, porque me parece que no té res que veure si higiene ni res. Vull dir que els agafa qui els agafa. No sé si està
relacionado con la suciedad o con el sudor o con... No sabría decirte. Básicamente debe ser por limpieza, pero claro, tú ves a todos los niños del colegio y más o menos los ves limpios. Pero claro, como también vas al parque, vas a cualquier sitio y hay muchos niños, nunca sabes de exactamente dónde vienen. Aquestes són les percepcions. Anem amb les preguntes i sobretot les respostes. Els polls arriben per manca d'higiene? No, els polls no arriben per manca d'higiene. Els polls viuen a el que és el cabell del ser humà, concretament els polls de l'home, i no es transmeten a cap altre tipus d'animal o a cap altre lloc. Fora del ser humà poden viure aproximadament un parell d'hores i es transmeteixen per contacte directe d'uns amb els altres. L'única forma que tenen és caminar, no poden volar, no poden botar, no poden fer res més. I la percepció bastant estesa o la sensació que cada vegada hi ha més polls, és una realitat? Bé, cada vegada diagnosticant més quantitat de polls. De fet, aproximadament dos nins de cada tres a les guarderies o escoles de nins petits solen tenir polls, o és freqüent que apareixin. Dos de cada tres? Aproximadament, sí. Això és una loteria que sí o sí, si vas a una guarderia, a un moment determinat te toca. I abans, fa uns anys, no sé quants d'anys enrere hem d'anar, no era aquesta. Quants anys enrere, no ho sé. No era aquesta, però sempre hi ha hagut polls. Hi ha hagut moments que hi ha hagut més quantitat, menys. Dependrà una mica de com entrin en contacte aquests nins, però no han desaparegut mai. El que pot ser és que tal vegada no es comunicava tant i no es feia tant de cas, o s'empraven més remeis casers i no se comentaven amb la gent. Clar, perquè anem en això, anem als remeis, anem a la manera més efectiva, si existeix, de fer front als polls. La manera més efectiva és el tractament farmacològic. El correcte és anar a la farmàcia i, si són polls del cap, demanar un tractament en el farmacèutic i aplicar aquest tractament en el nin o la persona que els atengui. Important, també, entre 8 i 10 dies després s'ha de tornar a repetir aquest tractament, perquè moltes vegades diuen no és efectiu. No, el que passa és que queden el que són els ous, les gemenes d'espoll, i en els 8-9 dies tornen a sortir i tornen a tenir polls. Ara que hem parlat de remeis farmacològics, des de casa tothom ho té tan clar, que el remei de farmàcia és el que millor funciona. Jo t'he apuntat petroli, arbre del te, vinagre, alcohol. Llavors també hi ha gent, fins i tot, que ens va contar una vegada que havia emprat insecticida. Molts són els remeis tradicionals i químics que sovint emprant per eliminar els polls. Però vosaltres, des de casa, quin feix servir? Han sortit al carrer per demanar-vos? Oi, aquestes són les respostes. Le cortaban el pelo, por ejemplo, en Granada, se hacía, había unos peluqueros del ayuntamiento, iban cortando el pelo para las barriadas, a los que tenían piojos se lo cortaban. Se detectan con un peine especial que tiene las púas muy juntas y se pasa poco a poco y se van saliendo. Y con el vinagre yo creo que es como método así casero, es el más efectivo, incluso más que los champús y eso. A l'escola sempre ens han dit dos dies a casa, tallar els cabells, posar xampús i sobretot detectar-los els picots al cap. Tengo nietas y lo que compro son cosas de farmacia. També, bueno, m'havien dit també posar clara d'ou o repascat directament. En el cap de nines millor, però el cap de les nines és un poc més complicat. Jo tinc dues filles i totes dues duen els cabells superllars i no els he arrapades mai per polls. Jo sempre ho he fet en lo de les farmàcies. Sempre farmàcia i preguntamos ahí qué producto podemos comprar y qué es lo que va mejor, y eso es lo que normalmente usamos. Antiguamente sí que es verdad que, por ejemplo, las madres usábamos el vinagre y demás, pero nada, hoy en día todo producto de farmacia. Poden dir, doctor, que t'hi donem un aprovat als nostres espectadors, perquè, clar, qui més qui manco, el seguidor és remidista, en aquest sentit, perquè segueix lo de la farmàcia, però també lo del vinagre. D'on surt aquesta creença? Perquè, clar, jo de petit també me'n posaren. Bé, hi ha moltes creences populars, com ho has dit, de l'arbre del te, inclús maionesa o diferents cremes que es posen, que es pensava que podien matar aquests insectes, perquè produeixen una substància que els aferra en els cabells i això permet que aguantin fort en aquest lloc. I, a més, els polls, com molt d'insectes, el que fan és respirar pel seu cos. Per tant, es tractaria amb aquesta idea una mica d'ofegar el que és la seva respiració i matar-los. D'aquí és d'on procedeix el que és l'origen d'aquestes teràpies. Què s'ha fet? S'ha vist que en els estudis experimentals que s'han realitzat no n'hi ha cap d'aquestes que sigui efectiva. Hi ha algú que especula que pot ser que després, per llevar la quantitat de substància que han posat rantes tantes vegades al cap, que això podria produir una situació de rastre i podria ajudar
a eliminar espolls, i que això també era recolzat a creència popular. Però cap d'aquestes substàncies ha demostrat amb estudis científics que sigui efectiva. Pregunta que se fan moltes mares i moltes pares que donen estar mirant el programa. Hi ha manera de prevenir-los? De prevenir-los? Hi ha un antipolls? És a dir, hi ha qualque producte, qualque cosa que li puguis posar als nins que el manco pugui sobreviure una sessió de xiquiparc? No tenim cap producte que pugui evitar el contacte amb espoll. El més important és l'educació amb els nins. És a dir, es produeixen en contacte i els nins, quan juguen, s'atraquen molt uns dels altres, sobretot el cap i de més. Per tant, el que haurien de fer és educar-los en que juguin sense aferrar el cap un a l'altre, que no se deixin coses que poden passar espolls com un capell o com uns auriculars, que encara que sobrevisquin només dues hores fora, o una bufanda, són suficients per passar el que són espolls. Però un altre remei no n'hi ha. Ara que parleu de remeis, també hi hauria d'haver unes mesures, un pic que saben que a casa nostra han entrat espolls, unes mesures higiènico-sanitàries. M'imagino, espolsar els llençols... Què haurien de fer? Les pintes també? Ens haurien de passar per qualque tipus de producte de farmàcia, també per evitar que hagi quedat res enganxat allà? Sí, hi ha diverses solucions. El primer seria... Espolls viuen aproximadament fins un... o tenen resistència aproximadament fins a uns 50 graus de temperatura. Per tant, es recomana rentar tota la roba, llençols, tota la roba que hi hagi, a uns 54 graus i mig, aproximadament. I després, si és possible, eixugar-los en eixugadora. Com que hem xerrat del canvi climàtic, seria millor no eixugar-los en eixugadora i posar-los després a secar. Si no s'hagués possible agafar aquestes temperatures, una altra situació seria posar-los dins una bossa de plàstic, una bossa de fems, per exemple, i tenir-la tancada hermèticament al manco durant dues setmanes. Pel que fa a les pintes i tot l'altre material que duim en els cabells, ja siguin floquets, ja siguin gomes, el que sigui, s'haurien de bullir també al manco 15 minuts, i si no, en aquesta temperatura, i si no és possible, s'haurien de posar al manco mitja hora amb algun dels productes desinfectants, o sigui, dels matapolls que hem vist tantes. Clar, deies abans, s'ha de repetir el tractament quan toca, perquè hi ha diferents fases, i quan queden els ous després acaben sent també polls. Quan posem el tractament i passar la liendrera, amb això n'hi ha prou? O s'ha de llevar a la mà, un amb un, els ous que hi poden haver els cabells? Haurien de llevar un a un. El que se recomana, una vegada hem posat el tractament i passant la llamanera, seria fer-ho a un lloc que hi hagi molt de llum, que puguin anar veient els cabells i després anar arrastrant i cercar que no quedi cap d'aquests ous. Han d'anar al metge quan tenim polls? En principi, si són polls del cap, no faria falta anar al metge. Basta anar a la farmàcia i no hi ha cap altra complicació. Si seguessin del cos o seguessin les del púbit, sí que haurien d'anar al metge. O bé, en el cas, que no és tampoc tots els casos, que el nin o la persona que té polls presenti molta picor en el cap, presenti ferides, que seran cepa i irritació de la saliva del poll i que ell mateix s'està gratant. Perquè els polls són sinònim d'altres malalties? És a dir, són com uns avisadors que podrien tenir problemes més greus? Els polls del cap no. Els polls del cap no transmeteixen cap malaltia. Els polls del cot sí que podeixen transmetre unes altres malalties. Entre elles hi ha una rickettsiosis, el que se diu un tifus epidèmic, i els polls del pubis ens haurien d'alertar sobre unes altres malalties de transmissió sexual, ja que la forma de transmetre sexe sexual i moltes vegades poden anar associades a unes altres malalties d'aquest tipus. Gràcies, Ignasi. Hem tornat a posar damunt la taula aquest mal de cap per més d'un i hem tornat a recordar quina és la millor manera de combatre els polls. Gràcies. Fins la setmana que ve. Gràcies.